Bé, la composició és algo que té molts anys d'història. Vull dir, tots sabem que la pintura, els pintors del Renaixement ja utilitzaven els seus esbossos, ja feien totes les seves composicions, sempre partint d'elements aïllats. Això és una cosa que s'ha anat mantenint al llarg de la història perquè és molt difícil que un pugui trobar el seu ideal de composició tal qual ell el vol, directament. Aleshores, sempre ha existit, com diu un amic meu, el recorta i pega. A l'època del Renaixement s'utilitzaven esbossos i es feien composicions a base de diferents elements, inclús diferents models que en diferents moments es anaven afegint en el quadre, en la representació. Després es va estendre a la fotografia i tots coneixem també les classes corrents que han treballat molt a fons el collage, que han treballat molt a fons tot aquest tema. Aleshores, tot això ha sigut una necessitat que ha tingut l'home per poder gaudir d'una representació ideal en la que els elements és molt difícil que ens els trobem in situ com nosaltres volem.